Avui us explicaré un conte que és aquest. No el té ningú més, que ens el va fer la Merche de Patum i ens el va escriure la meva mama. Moltes gràcies, Merche, per aquest regal. Hola, sóc en Blai i m'agrada veure gegants com ballen. Aquests són els gegants de Sant Climent. Sabeu quin poble és Sant Climent? Aquest. El Climent porta un bastó per agafar les branques i fer les branques que estiguin aquí i les agafin les cireres. La Roser porta un cistell per posar les cireres. I m'encanta viatjar amb els meus pares. Anem sovint amb avió. Vic a Sant Climent, on hi ha ple de cirerers, que és la meva fruita preferida. Però un dia va arribar el coronavirus. Era un virus que posava la gent malalta, que es deia coronavirus. Aquest l'he dibuixat jo. Era tan dolent que durant molts dies no vam poder sortir de casa, ni anar a l'escola, ni anar a veure els avis, ni els amics, ni ningú. Tot el dia a casa. I a casa vaig descobrir que m'agradaven molt els contes. I ara us explicaré la meva història que va canviar la meva família. Una sorpresa! Quan ja vam poder sortir de casa, ens esperava una sorpresa, que ja havien crescut les cireres, però encara no han crescut les cireres, perquè encara és la primavera, però ja estan sortint, perquè ja hi ha les flors als cirerers. Quan anem a collir les cireres, anem amb un cistell. Veieu? Aquí hi ha el cistell. I quan ens les vam menjar totes, van dir el papa i la mama que hi havia un pinolet a dins de la panxa de la mare, com el de les cireres, que jo tindria una germaneta. Ja la tinc. A la tardor les fulles es tornaven marronoses i la panxa de la mare anava creixent i creixent. I a l'hivern ja no quedava cap fulla en els cirerers. Aquest Nadal, encara que hi hagués aquell virus tan dolent, aquell Nadal va ser molt xulo i diferent. I mentrestant, la panxa de la mare era enorme. Aquest dibuix l'he fet jo. És la meva mama. I quan ja s'acostava la primavera, els cirerers van tornar a florir i llavors va néixer la meva germana Elna. Aquell any sí que vam tenir primavera. I així va ser, quan les cireres estaven a punt de sortir, començàvem una bona aventura en família. Benvinguda, Elna, al viatge. Aquest sóc jo. A la butaca, jo estic a la butaca. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos. Aquest conte s'acaba amb un petó.